tener a cuatro matados peleándose y gritando es más barato que mandar un periodista a hacer un reportaje a cualquier parte. Anem afegint aquesta conversa a la periodista Samantha Vidal, que ens acompanya. Samantha, què tal? Bon dia. Bona nit. Com estàs? Bona nit, com esteu? Doncs mira, molt bé, aquí el poble de la meva àvia, solita el Maestrat. Molt bé. A tu t'ho han dit moltes vegades, Samantha, això de tu fas teleporqueria, t'hi has trobat? No, realment teleporqueria no és una etiqueta que ens posessin mai a nosaltres, però jo de fet crec que qui va inventar aquesta etiqueta no va tenir un moment brillant, sincerament ho dic. O sigui, jo crec que el compartir la teva història o les històries de la teva veïna és una cosa que abans de la televisió ja existia, abans de la ràdio ja existia, i pretendre que això no sigui un impuls humà i que ens n'haguem d'avergonyir i que haguem d'estar tot el dia per entretenir-nos llegint a Karl Marx, pues jo crec sincerament que no és realista. Per tant, hauríem de parlar d'un altre concepte, no de teleporqueria, no? Per mi no és teleporqueria, ho deia el Bob Pop ara mateix, o sigui, si ho analitzes des de la narrativa audiovisual, hi ha coses que estan molt pensades, hi ha molts professionals al darrere, diguéssim que és una oferta que no és gratuïta, no sorgeix perquè sí, és veritat que és barata de fer, però mira quantes hores omplen, no? I diem, home, fa molta companyia, és veritat, o sigui, tant la ràdio com la televisió fan molta companyia a moltíssima gent. També hi ha molts moments en què aquells programes no podem perdre de vista que tenen una incidència massiva, arriben a moltíssima gent. I de cop i volta, quan l'Ada Colau parla de la seva bisexualitat al Sálvame, allò és un puntasso impressionant. Sí, sí. De cop i volta s'està normalitzant, no?, una orientació sexual d'una manera massiva. Quan un dels famosos comença a explicar els seus problemes amb la droga i com els supera, comences a donar un punt de vista nou sobre el que representen les addiccions i la imatge que tenim d'una persona addicta, etcètera. O Rocito, no?, per exemple, en el cas de Rocito, el documental que va fer Telecinco. En el cas de Rocío Carrasco, per exemple, el documental, que jo crec que és una de les claves del declive de Telecinco, porque era un programa muy bien hecho, la primera temporada especialmente, pero Telecinco hizo una cosa muy peligrosa, fue explicarnos a los espectadores de qué manera nos manipulaban, nos mentían sin pruebas, hacían famosas a gente que destruía a otras, y cuando Rocío Carrasco cuenta su versión y Telecinco entona el mea culpa, ahí de repente se les va, porque han sido como un mago que te ha enseñado todos los trucos. No sé si a ti te parece que también pasó así, Samantha. Jo crec que sí que van aprofitar per fer un moment d'autocrítica, que jo en alguns moments sí que ho vaig trobar oportunista, no? O sigui, perquè al cap i a la fi t'està servint també per continuar omplint minuts, que és la finalitat que ja tenies prèviament quan podies destrossar vides de persones pel camí, no? Però sí que és veritat que mentre això passava ens explicaven el que era la violència vicària. Aleshores, sempre tens com, no?, una de cal i una d'arena, no? I, bueno, és una eina, com estàvem justament parlant abans, no?, ho estava explicant el Bob. O sigui, al final, qualsevol programa és una eina. L'ús que en facis està a les teves mans i la dosificació d'allò també és important, però que ho necessitem. Hi ha una cosa que per mi també crec que cal reflexionar-hi. Tenim una tendència a menysprear l'entreteniment per se, des del futbol fins a qualsevol cosa que no tingui una funció d'activisme, d'intel·lectual, etcètera. Cuidado, Samantha. Aquest contingut, digue'm. Sí, Samantha, estoy de acuerdo, pero también es muy peligroso como consideramos que el entretenimiento es inocuo. Y eso que va como entretenimiento luego lleva debajo una capa de ideología chunga, que de hecho en muchos casos hay un tipo de televisión, un tipo de exhibicionismo o de banalizar lo importante que ha abierto las puertas a un fascismo nuevo que con una tele probablemente no se hubiera podido cultivar de esa manera. Sí, jo estic d'acord amb això que dius, però el que jo vaig és que en general es menysté l'entreteniment perquè sí. I hem de tenir en compte que per l'ésser humà jo crec que són tres pilars fonamentals. Són els diners, la feina, l'amor de parella, d'amics, el que sigui, i entretenir-se. O sigui, no podem prescindir en les nostres vides d'alguna mena d'entreteniment. Per tant, ens hem de posar en valor l'entreteniment i hem de començar a pensar per què funcionen determinats programes. El tipus d'entreteniment, no? Al final també el que ha fet molt aquests tipus de programes és exprimir molt les emocions, aportar-les fins a un límit, que en això la política, per exemple, també hi està jugant. Sí, però és a dir, tots plegats, també tots a Instagram, tots a TikTok, el que fem és això. Lo emocional.
Pero también hay otra cosa, es que lo emocional también te anula lo reflexivo. Y por otro lado, tengamos en cuenta también, vamos a ser sinceros, ¿de qué vive una tele privada? De la publicidad. ¿Tú crees que a los anunciantes, dónde les interesa más anunciar bancos, hipotecas, coches? En una programación que esté llena de programas donde tú desconectas la cabeza y se te cuela todo para adentro, que es lo que hace esto emocional, o vas a meter un anuncio de Unión Fenosa o de Endesa en un canal que está despertando el sentido crítico de la gente y explicándoles el desastre climático. Pues mira, mejor que te pille entre dos gritándose porque ya has desconectado la cabeza y ahí entra todo. Yeah. Con lo cual, como estrategia, que al final una tele no es más que un repositorio de anuncios, y entre anuncios van poniendo rellenos. Sí, es una manera, pero entonces, es una manera de euros, sí, sí. Claro, sí, sí. Entonces tú no quieres que... Això Basile ho tenia claríssim. Claro. Sí, sí, ell deia, la tele bona i dolenta no existeix, no? El que existeix és la tele que es veu o la tele que no es veu. Exacte. Basile el que deia era, nosaltres venem anuncis, no fem programes. Nosaltres el que fem és vendre espais publicitaris. De hecho, ho tenia claríssim. Per tant, tota l'estructura de la programació va al voltant d'això. Basile, cuando le preguntaron, cuando alguien dijo telebasura, él dijo que él definía la telebasura como cualquier programa que no llegaba a un 20% de share. Que me pareció... Para él, ese era el listón. Bé, en tot cas, veurem en què es converteix aquest nou tipus de televisió, perquè sense Basile les coses poden arribar a canviar. Samantha, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest parèntesi teu de cap de setmana, i també gràcies per acompanyar-nos. A tu. Com sempre. Plaer.